I la Policia Nacional ha detingut el propietari d'un bar de Palma acusat de tenir els seus treballadors en condicions d'esclavitud sense contracte i amb l'obligació de realitzar jornades laborals de fins a 17 hores. Segons els investigadors, l'arrestat s'aprofitava de persones amb necessitat d'ingressos mínims per subsistir amb càrregues familiars, hipoteques i por a perdre la seva única font d'ingressos. Així doncs, els feia treballar com a cambrers, cuiners, en la neteja i en tasques de manteniment. A més, durant la inspecció del local s'han trobat diversos paquets de xix i marihuana preparats per ser venuts.